que tots aquests estan utilitzats. Per exemple, què és? Veus que té una etiqueta? Si la pots llevar un poc més, la lleves i així ja queda perfecte. Si no, tampoc no passa res. Són llibres que estan, són usats, però estan bastant bé. Reutilitzar, conservar i tenir cura. Aquests són els valors que els nens de Calvià aprenen gràcies al projecte de reutilització de llibres que les escoles han posat en marxa enguany. Si per l'inici de l'escola les famílies havien de fer front a una despesa de pràcticament 300 euros en llibres, ara només paguen entre 50 i 60. El que nosaltres hem fet és recollir en juny els llibres i tal, revisar-los, excloure's que estaven en molt mal estat, comprar-los que han fet falta i fer uns lots. Els posàvem a dins les bosses i ja està tot preparat per cosa que concretament és la 5A. I llavors... Me mostra molt bé. Mira. Aquí tenen el llibre de músiques, d'anglès... Els compromisos que ells posen una quantitat, en aquest cas en guany són 60 euros, i amb aquests 60 euros ajuda a comprar els que hem hagut de comprar o a reposar per l'any que ve. Les famílies estan encantades. Perfecte. Avui en dia un estalvi econòmic sempre va bé. Perquè, per exemple, què has gastat? No, això és per dos fills meus i un tonel que és altre, pues, hem fet un ingrés de 60 euros per cap i pràcticament tinc tots els llibres. Un llibre que potser de preu de mercat dupliques preu, no? Sí, un poc més de doble, sí. O sigui que sempre va bé. Tengo cinco hijos, por ejemplo, cinco años pasado y he pagado más o menos 2.000 y más para los libros. ¿Y este año? ¿Cuánto pagas por cada uno con este sistema de reutilización? 60 euros. Ya está. Mucho mejor. Hemos dejado los libros de ellos, de otros años, y hemos pagado 60 euros y tenemos todo para este año. 60 euros por cada uno. Por cada uno, sí, sí, sí. Ellos ya saben. Menos árboles. Menos árboles a talar, o sea que, muy bien. Bueno, reciclatge és important, els nens aprenen a cuidar llibres, a fer servir, i bueno, per nosaltres és una molt bona ajuda. 10 de les 11 escoles i 3 instituts de Calvià s'han adherit al projecte. A l'escola Jaume I ja tenen també els lots preparats a les aules. Aquí tenim més d'un 98% de famílies compromeses. S'ha fet una forta campanya de conscienciació des del mes de maig i durant el juny. I a 30 de juny tots els llibres, tots els papats, les famílies de Jaume I, tenien els llibres en el corresponent casiller del seu fill. És a dir, sabien perfectament el paquet de llibres reutilitzables quin seria. L'Ajuntament de Calvià el que ha fet és donar una subvenció de 60.000 euros i s'ha repartit per centres en funció del nombre d'alumnes. I el que se subvenciona aquest curs és començar per als alumnes de 5 i 6 de primària i els cursos de primer i segon d'ESO. Un projecte molt valorat pels pares que neix amb esperit de continuïtat.